A cada cultura hi ha unes persones que tenen el convenciment i l'encert d'adonar-se de quines són les obres que es tornaran clàssiques. I aquest és un olfacte especial, és un instint que només tenen algunes persones. I aquesta capacitat la tenia en Jaume Vallcorba. La Facultat d'Humanitats de la Pompeu Fabra va néixer com una facultat ex nihilo, és a dir, va néixer del no-res, amb gent que veníem de diferents, de l'empresa privada, de universitats públiques, persones com el Jaume, que tenien una vida fora de la universitat, doncs van fer que aquesta facultat fos una facultat especial. La nostra facultat sent orgull, satisfacció i orgull d'haver tingut en Jaume Vallcorba de professor. La Facultat d'Humanitats va ser dissenyada per ell i per altres professors que són els que ens han precedit. I jo crec que això va donar un caràcter molt, molt específic, molt especial i un relleu, potser, no, a una facultat que acaba de néixer. Ell era un professor, jo crec, molt brillant i, bueno, per Barcelona i per Espanya pots trobar alumnes que encara anys després van certificant aquesta excel·lència. El professor que feia escoltar, que posava en joc els seus recursos retòrics, la classe que sabia captivar l'estudiant, que sabia, a partir d'una anècdota, doncs, fer-nos veure tot un món. És a dir, un professor que realment excel·lia. Jo crec que Jaume Vallcorba, l'excel·lència que posava en la seva tasca editorial, també la posava, la seva ambició, en la seva tasca com a professor. Conjugava una gran capacitat tècnica des del punt de vista de l'edició, amb una gran cultura humanística que abarcava totes les èpoques i al mateix temps amb un gran gust estètic. Vallcorba és el gran referent dels editors independents, és la persona que cuida el llibre, que té cura fins a l'últim detall, fins a l'últim guionet, les examinades, cada detall. És un tipògraf excel·lent, un dissenyador excel·lent, algú que cuida les traduccions, que cuida el text, que té un amor al llibre en cada detall. En aquest sentit és un referent, un model, algú que realment ens ensenya ofici. El Jaume era una persona que assumia riscos, ell sabia que allò que havia decidit que era bo, doncs havia de ser bo, i es deixava la pell perquè ho fos, i bueno, un exemple Stephen Zweig, un altre exemple Georges Simenon, un altre exemple Giorgio Bassani, i després, evidentment, amb Quim Monzó, amb Sergio Pàmies, els va fer internacionals, i això va ser molt bo, perquè en Espanya, com dius molt bé, en un moment fumut de transició, autors catalans que poguessin vendre's en italià, en francès o en alemany, que és un idioma que ell li encantava parlar, doncs va fer que el país creixés. Persones així són imprescindibles en la cultura d'un país, perquè creen el cànon del que vindrà.